A Catalunya, un 8% dels menors que passen per la justícia ho fan per haver maltractat els seus pares. Aquests menors van a parar a centres separats de la família per reconduir aquests comportaments, però a partir d'ara, a Girona, podran fer les teràpies en un pis. En aquest pis hi conviuen 6 joves que han tingut conductes violentes o destructives amb la família. Aquí fan teràpia amb psicòlegs i educadors i aprenen a gestionar les frustracions, a encaixar que no tot sortirà quan ells volen. És millor reflexionar abans d'actuar i rutines. La Valèria té 18 anys i després de passar per un centre, ara fa 6 mesos que viu aquí. M'han ajudat molt a estar més tranquil·la, més bé, molta més estabilitat. Estic molt bé amb la mare, amb el pare, els estimo molt. Els he aprengut a valorar molt més del que no els he valorat mai. Els estimo molt. Jo vull seguir així. A la unitat d'atenció a menors hi arriben joves d'entre 14 i 18 anys per ordre del jutge, després d'una denúncia. Jo al principi estava desfeta, perquè jo pensava que el meu fill no em mirarà mai més a la cara. Clar, la meva mare m'ha denunciat, que el meu fill no em mirarà mai més a la cara. I avui puc dir que estic orgullosa perquè el meu fill m'ha dit: mama, gràcies pel que has fet per mi. Abans en aquell moment no ho veia, perquè no era ell. La violència amb els pares i les mares està relacionada amb conductes molt impulsives que de vegades apareixen o s'agreugen pel consum abusiu de drogues.